Són molts factors que a l'estiu fan que l'ull quedi una mica més ressec. Fa aquestes calorades amb temperatures de 40 graus, la llàgrima s'evapora molt fàcilment, l'aire condicionat resseca molt perquè fa que s'evapori molt la llàgrima, i a l'avió hi ha la ventilació posada i també hi ha un tant per cent d'aigua a l'ambient molt baix. També resseca més. Si estem una mica deshidratats, hidratar-nos. Si estem en contacte amb el sol, posar-nos una protecció solar. Una opció que és la més típica és posar-te lubricant, llàgrima artificial. De vegades el fet de tenir l'ull sec fa que et plori més. A vegades plora, però plora perquè no està bé. David, jo quan viatjo ara, sobretot a l'estiu, durant moltes hores amb avió, noto que se m'assequen molt els ulls. Jo no sé si és algo més típic de l'estiu. Què me'n pots dir d'això? Bueno, és algo típic de l'avió. Llavors, a l'estiu ajuda perquè viatgem més, però això és l'ull sec que es dona normalment quan fas un vol amb avió. Val? Ara en parlem de tot plegat sobre l'ull sec. Llavors, dit això, què fa doncs que s'assequin els nostres ulls? Què els hi passa? Bé, primer hauríem de parlar del que és la llàgrima, llàgrima. Que és precisament la falta de llàgrima el que dona la sequedat ocular. Val? Llavors, la llàgrima, amb cada parpelleig, nosaltres fem una pel·lícula llagrimal a tota la superfície ocular, que aquesta pel·lícula llagrimal està formada per diferents parts, per dir-ho així. Val? Té una part que és el que es diu la part mucínica. Ui, sí, què vol dir això, David? És un terme una mica més tècnic. Més tècnic. És la part més interna de la llàgrima i és una part que és de mucina, que és com una mica de greix. Val, per entendre's. Perquè ens entenguem. Vale? Aquesta part la fabriquen un tipus de cèl·lules que estan a la conjuntiva, que són les cèl·lules caliciformes, i, per exemple, si una persona no té una gran quantitat de cèl·lules o aquestes cèl·lules no treballen prou bé, doncs això provoca una sequedat, perquè hi ha una capa de la llàgrima que no està prou bé. Pot ser una de les causes per la que ens doni una sequedat ocular. Després hi ha una altra part, no és que siguin parts molt diferenciades, no és que siguin capes molt diferenciades, estan una mica barrejades, però es pot dir que hi ha la mucínica, que hem dit. Després hi ha l'aquosa, que la secreta tot el component de la part aquosa, que és la part de la llàgrima més gran, és la més líquida, és la que està entremig de les dues capes greixoses. Aquesta la secreta la glàndula llagrimal. Si, per exemple, tenim també una glàndula llagrimal que no treballa prou bé i que ens dona molt poca quantitat de llàgrima de la part aquosa... I això pot dependre també de cadascú? Depèn de cadascú. Pots fabricar més llàgrima, menys? Sí, això depèn de cada un i també depèn una mica de l'alimentació, de la hidratació, hi ha diversos factors. Doncs si hi ha una disfunció de la glàndula llagrimal també fa que tinguis un ull sec, però ja no és un ull sec igual que el primer cas, que era per una disfunció de les cèl·lules caliciformes, és per un altre tipus, per la glàndula llagrimal. I després hi ha l'última capa de la llàgrima, de la pel·lícula llagrimal, que és la part externa, que és la capa lipídica, que és la que fa que cada vegada que parpellegem fem aquesta pel·lícula llagrimal, però que després la llàgrima, la part aquosa no caigui, sinó que s'aguanti. Que s'aguanti. Llavors, aquesta capa lipídica la secreten el que són un tipus de glàndules que hi ha a les parpelles, que són les glàndules de Meibomi. De Meibomi. Això me sona aquest nom, però a veure exactament què són. Són unes glàndules que comencen per sota de les pestanyes i van cap amunt. Tiren rectes cap a dalt i llavors si hi ha una disfunció aquesta capa també queda alterada, la llàgrima, i tenim l'ull sec. Les glàndules de Meibomi a vegades, si s'obturen, són les que poden donar problemes de mussols, calacis, aquest tipus de coses. Llavors tenim diversos factors. Quins factors així externs i ara centrant-nos en l'estiu, quins factors ens poden provocar més sequedat? Si una persona ja té una llàgrima que és molt grassa o una llàgrima que té molt component aquós o molt poc, si hi ha alguna de les capes que no està prou bé, doncs això farà que hi hagi una alteració de la pel·lícula llagrimal i hi hagi més facilitat de tenir aquesta sequedat. Però a l'estiu, com tu deies, hi ha uns factors que ajuden a que l'ull quedi més ressec, amb més facilitat. El més obvi és la temperatura. Fa aquestes calorades amb temperatures de 40 graus, doncs naturalment se'ns asseca la pell, se'ns asseca... La llàgrima s'evapora molt fàcilment, llavors si s'evapora molt fàcilment, doncs clar, tenim aquesta sequedat ocular. Llavors és un dels factors més importants. Un altre factor que és molt important a l'estiu, que ens resseca molt els ulls, i la pel·lícula llagrimal en aquest cas, és l'aire condicionat. Clar, a l'estiu fa tanta calor, què fem? Posem aire condicionat
per poder estar més còmodes, no? Clar. Llavors, clar, l'aire condicionat resseca molt perquè fa que s'evapori molt la llàgrima. Clar, per això a vegades notes quan entres en un lloc o estàs molta estona en un lloc amb aire condicionat, o almenys a mi em passa, que notes, seria el meu cas de l'avió, potser, no? Que després notes que se t'asseca més la L'avió és llàgrima. més per la següent pas, que és una mica la ventilació. Ah, val. Si hi ha molt d'aire, Sí. si tu estàs a l'exterior, per exemple, ara, no a l'avió, però tu estàs a l'exterior, quan hi ha molt de vent també resseca molt. Val. I a l'avió hi ha la ventilació posada i també hi ha un tant per cent d'aigua a l'ambient molt baix. Val. Si a l'ambient hi ha un tant per cent d'aigua molt baix, també resseca més. Val. Vale? Que això és, per exemple, el que passa també la gent que té sequedat a l'hivern i posa la calefacció. Okay? La calefacció fa que hi hagi menys contingut d'aigua a l'ambient, menys tant per cent d'aigua, això fa que la llàgrima quedi... És a dir, les temperatures, no? Aquestes temperatures més extremes potser són els que... La humitat de I la humitat de l'ambient. Això hi fa molt. Val. Vale? Llavors també hi ha més causes que poden fer, per exemple, que tu estiguis una mica deshidratat. Val? O sigui, és convenient beure aigua, que a més ara a l'estiu també Va molt bé. ens ve Però clar, més de gust i clar, a l'estiu- sempre és recomanable. A l'estiu sues més, estem més a l'aire lliure, fa molta calor, suem, i al suar també ens anem deshidratant una mica. Si no ens anem hidratant constantment, doncs això fa que també, si tens una mica de sequedat, també t'influeixi. Val. Vale? A l'estiu hi ha un altre factor també, que és el sol, l'ultraviolat. Doncs l'ultraviolat, si no et portes una bona protecció als ulls, també farà que aquesta pel·lícula llagrimal el ressequi més. És un altre factor molt important. I també hi ha altres factors que això es poden durar durant tot l'any, però poder a l'estiu ens dediquem, almenys jo parlo per mi ara, a vegades tens més temps lliure, fas vacances, Sí. i dius, ara llegiré aquell llibre que tenia pendent, Sí. o a vegades mires més al mòbil, o tens més temps lliure per dedicar a fixar la vista de prop amb coses que quan estàs treballant o quan estàs fent la teva vida, la teva activitat normal, doncs no tens tant temps. Treballant, si no treballes en pantalles. Si no treballes en pantalles, però si és treballes el en meu pantalles cas. és tot l'any, és tot l'any. Llavors, què passa? Que quan estàs fixant la vista, tant sigui en un llibre com en una pantalla, el que fem és que parpellegem menys sovint. Val. Vale? I al disminuir el ritme de parpelleig fem que la pel·lícula llagrimal no es renovi tan sovint i això fa que l'ull es vagi ressecant amb més facilitat al cap de molta estona. Val. I això també provoca aquesta mica de sequedat ocular. Val. Llavors són molts factors que a l'estiu fan que l'ull quedi una mica més ressec. Val. Llavors, si som una persona propensa, no?, a tenir sequedat ocular i ja sigui a l'estiu o ja sigui a l'hivern, quines solucions podem fer servir o podem... Solucions n'hi ha diverses. Vale? Hi ha diferents opcions per intentar minimitzar els efectes. No? Si estem una mica deshidratats, hidratar-nos. Si estem en contacte amb el sol, posar-nos una protecció solar. No? Que estem davant de pantalles o estem llegint o estem fent qualsevol activitat, doncs parem de tant en tant, vale? Fem un descans, relaxem la visió, parpellegem bé i després hi tornem una estona. Vale? Una opció que és la més típica és posar-te lubricant, llàgrima artificial. La llàgrima artificial. Llavors, llàgrimes artificials, que també he vist que n'hi ha de diferents tipus, com s'escullen o com es trien, quines diferències hi ha una mica entre les llàgrimes artificials? Per això s'ha de fer una mica un estudi de la llàgrima. Avui dia tenim aparells i tenim maneres per fer estudis de llàgrima per mirar quina és la capa que falla més, com estan unes cèl·lules, com estan les altres, com estan les glàndules, com està una mica tot en general, si la llàgrima és viscosa, si la llàgrima té un contingut aquós més baix. Avui en dia es pot fer un estudi bastant profund de com és aquesta pel·lícula llagrimal. Com es fa aquest estudi? Bàsicament es fa servir, almenys amb el que nosaltres treballem més, és un topògraf que porta un software incorporat amb el que et fa un estudi de com és aquesta pel·lícula llagrimal. Són diverses proves, per exemple, una seria el temps de ruptura llagrimal, que aquesta és una prova molt antiga, però que avui en dia la podem fer amb eines amb tecnologia punta, que és quan tu parpelleges, quan tarda la llàgrima a trencar-se, a donar zones on hi ha sequedat, on se trenca aquesta pel·lícula llagrimal i això dona aquesta molèstia. També podem fer un estudi de com són les glàndules de Meibomi, quina forma tenen... Els que hem comentat abans. Sí, quina forma tenen, quantes n'hi ha... També hi ha el típic test de Schirmer, que és unes tiretes que posen a l'ull per mirar la quantitat de llàgrima, s'avalua com és el manís llagrimal... Hi ha moltes maneres per fer, inclús hi ha qüestionaris d'ull sec, hi ha diferents opcions per fer un bon estudi i així tenir clar
cap a on tinc una llàgrima més grassa, pot fallar més la capa lipídica, la capa mucínica, és la capa aquosa que n'hi ha molt poca, i segons el que veiem que perquè està llavors pitjor... entenc que es poden detectar diferents graus de sequedat ocular i que quan es detecta un grau una mica més elevat que potser no es pot tractar amb llàgrima artificial, què es fa? Si no es pot tractar llàgrima artificial, que també es tracta, però és un complement. Sí. Per exemple, si tens una Sjögren, que és una sequedat de totes les mucoses del cos, entre elles l'ocular, si tens un símptoma d'aquests, un signe d'aquest, un síndrome de Sjögren, doncs llavors ja entra aquí el metge, l'oftalmòleg, que hi ha altres tipus de tractaments. De teràpies, es pot fer el suroautòleg, que és un tipus de llàgrima que es fa amb la teràpia sang, es poden posar punts llagrimals, es poden intentar donar amb diferents llums o làsers, digue'ls com vulguis, es pot intentar activar una mica més la secreció de la llàgrima, però sempre el que s'ha de fer és mirar quina és la zona de la pel·lícula llagrimal que està més malament, per dir-ho així, intentar donar el lubricant, en el nostre cas, intentar donar el lubricant o la llàgrima artificial que pot anar més bé en aquell cas. També és veritat que la llàgrima artificial no és posar-se 2 dies llàgrima i ja estic bé. Està. No és com, jo què sé, quan tens un... Ha de ser algo recurrent i ha de ser... Has de ser constant. Has de ser constant. I notes la diferència a la que portes un cert temps fent aquest tractament. Val. Sí, I tal com hem dit també, hi ha no només llàgrima artificial, sinó hi ha altres solucions, diguéssim, hi ha altres prevencions, com el fet d'hidratar-te i com s'ha de mantenir també una bona alimentació que complementi i una hidratació que complementi, diguéssim, tota la... Sí, perquè si no tens les típiques molèsties d'ulls secs, sensació de sorra, els ulls vermells, inclús a vegades el fet de tenir l'ull sec fa que et plori més. És veritat que això és una mica contradictori, no? Sembla estrany, però si sí. tens una mica de sequedat ocular, el tenir sequedat ocular, el parpellejar, l'ull rasca més, això irrita l'ull, i la primera defensa que té l'ull quan hi ha algú que l'irrita és plorar. Però no és una llàgrima basal, sinó que és una llàgrima provocada per una irritació, llavors no és la llàgrima que volem, nosaltres volem tenir una bona llàgrima basal, llavors això a vegades plora, però plora perquè no està bé. Exacte. Llavors, doncs, recapitulant, de cares ara a l'estiu, les persones que són més propenses a tenir sequedat ocular, o què recomanaries, o persones que viatgen amb avió, etc. O persones que fins i tot treballen, és el meu cas, per exemple, que treballem en llocs durant hores davant de pantalles i a més amb aire condicionat ara. Digue'ns quins consells per prevenir la sequedat ocular. Doncs una mica el que hem parlat, sobretot estar ben hidratat, posar-se lubricant de tant en tant, si estàs molt treballant davant de l'ordenador amb aire condicionat, intentar tenir l'aire a una temperatura i a una força que no sigui molt alta, que no sigui molt forta, protegir-se quan estàs a l'exterior, una mica també són coses força lògiques. Sí, però a vegades ens costen, seguir-les, mantenir-les, i va bé que algú ens ho recordi, i ens insisteixi. Sí. Si estàs treballant també buscar el tipus de llàgrima que et va més bé, perquè a vegades hi ha llàgrimes que són més denses, inclús poden ser més pastoses, i això et treu més visió. O si estàs treballant una llàgrima que no sigui excessivament densa, però que et doni suficient comoditat per poder seguir treballant. És una mica buscar i deixar-te assessorar una mica pel professional que et faci l'estudi de com està la superfície de l'ull i la llàgrima en concret. Val, d'acord, doncs crec que ja sabem una mica més sobre la sequedat ocular i a més hem contextualitzat una mica ara a l'estiu, sabem com ens hem de protegir i sabem com prevenir-la. No, David? Sí. Ara és qüestió d'intentar utilitzar aquestes eines que tenim per passar o per minimitzar els efectes de la sequedat ocular, que a vegades costa, a vegades un mateix està treballant i està capficat amb allò i no hi pensa, o a vegades vas pel carrer i fa molt sol i no poses les ulleres de sol, i a vegades és un mateix fer-se... recordatori i intentar... Millor que faci això, perquè si no després ho notaré. Ho notaré. Val, jo ho intentaré. En el meu cas, mentre treballo, intentar fer aquestes prevencions. Fer més bondat. Fer més bondat, exacte. Doncs ja està. Ens veiem en el proper episodi. Perfecte.